Hola, bon dia, alumnes de l'Escola d'Allà de Barcelona, una nova emissió de les classes a Marta Serse. Iniciem amb aquesta sessió d'avui la unitat cinquena del nostre temari de segon de batxillerat, aquesta unitat cinquena que es titula Hel·lenisme i escoles morals. El que plantejarem amb aquesta unitat és aquesta època tan extensa que és primer l'hel·lenisme i després, quan el món grec queda absorbit dintre de l'estructura política de Roma, una època que rep el nom d'època grecoromana. Durant tot aquest període, primer durant l'hel·lenisme i després durant l'època grecoromana, el que tenim és l'aparició de les anomenades escoles morals. Aquestes escoles morals donen resposta a les preocupacions filosòfiques del moment d'una manera molt diferent a com s'havia desenvolupat la filosofia en l'època anterior, en l'època clàssica. Doncs aquest és el segon element. Escoles morals amb una preocupació, com veurem, focalitzada sobre els temes ètics. I la tercera qüestió que vull esmentar amb aquesta introducció és el caràcter, la mentalitat d'aquesta època. És molt difícil resumir de manera molt sintètica la mentalitat d'una època, però crec que l'obra que tenim aquí, el Laocoon i els seus fills, una obra que és del segle I després de Crist i que es conserva actualment en el Museu Pius Clementí, en el context dels museus vaticans, aquesta obra representa molt bé el nou esperit de l'època hel·lenística. Dinamisme, dramatisme, tensió, agitació dels cossos, un seguit de característiques que contrasten enormement amb la serenor, amb l'equilibri de l'escultura a l'època clàssica. I aquest canvi ens fa veure la important mutació de l'esperit de l'època des del classicisme del segle V a la nova situació que comença en el segle IV, a finals del segle IV, i que perdurarà al llarg de tota l'època hel·lenística. De la mateixa manera, podem citar aquest Gàlata moribund. En aquest cas és una còpia romana d'una obra original grega del segle III abans de Crist, que es conserva en els museus capitolins, també dintre del context dels museus vaticans, i amb la qual veiem els mateixos trets característics que acabo d'esmentar en relació a l'obra Laocoon i els seus fills, i que estic presentant com a resum d'aquest canvi de mentalitat que trobem a l'època hel·lenística. Acabada aquesta introducció, anem a veure en primer lloc el context històric, el marc històric, que només quedarà esbossat amb aquestes diapositives perquè és una època molt llarga, no podem seguir tots els detalls de les transformacions històriques, només farem un resum per poder situar l'evolució del pensament, que és el tema d'aquest curs. El marc històric, el context històric d'aquesta època l'hauríem d'iniciar amb la dissolució de l'imperi d'Alexandre el Gran. Com sabeu, ho vaig explicar en una unitat anterior, en una emissió anterior de les classes a Marta Serse, com sabeu, l'any 323 va morir Alexandre el Gran quan estava portant a terme la seva campanya militar per estendre les fronteres de Grècia fins a arribar al que actualment és l'Índia, i en aquesta campanya militar, justament en aquesta zona propera al Ganges, Alexandre va morir i la mort del jove Alexandre marca l'inici d'una nova època cultural
que rebrà el nom d'època hel·lenística. El que va succeir amb la mort d'Alexandre és que el seu imperi, que s'havia creat tan ràpidament, doncs tan ràpidament com es va crear, tan ràpidament va desaparèixer. Els generals d'Alexandre no es van posar d'acord de cap manera sobre com donar continuïtat a la unitat política de l'imperi i es van repartir els territoris conquerits entre ells. Van establir en aquests territoris grans extensions de territori, van establir monarquies de caràcter absolut, res a veure amb l'estructura política típica de l'època clàssica, res a veure aquestes monarquies hel·lenístiques amb l'estructura de la ciutat-estat, de la polis, i aquestes monarquies hel·lenístiques, aquests regnes hel·lenístics, tenen la seva pròpia història i successivament van quedar dominats pel poder militar i polític de Roma. L'últim dels regnes hel·lenístics en ser absorbit per Roma va ser el regne d'Egipte. La dominació d'Egipte acaba a l'any 27 abans de Crist i aquest any 27 el podem considerar també per tenir algun referent sobre els principals punts cronològics de l'època. Aquest any 27 el podem considerar com el final de l'època hel·lenística. I dona pas l'època hel·lenística a un moment on tenim el poder de Roma a tota la Mediterrània, tant la Mediterrània oriental i la Mediterrània occidental, però des del punt de vista cultural aquesta època és l'època que anomenarem època grecoromana. Veiem aquí el mapa de l'imperi alexandrí i la manera en què els seus generals s'ho van dividir. Faig menció d'alguns dels territoris que estan aquí diferenciats en colors. Tenim en el centre l'imperi selèucida, que és la continuïtat ara grega del que havia estat l'antic imperi persa. Veiem a l'esquerra, en color vermell, Macedònia, que és l'origen del poder polític d'Alexandre, i finalment faig referència al regne d'Egipte i a la capital de l'Egipte alexandrí, que és la ciutat d'Alexandria, de la qual ara immediatament us diré un parell de coses. L'any 27, com he dit, la cultura grega queda sotmesa al poder polític i militar de Roma i s'inicia aleshores una època que hem d'anomenar, culturalment parlant, grecoromana. Grecoromana perquè els romans, des del punt de vista de la creació filosòfica i de la creació artística, no van aportar gaire cosa. Evidentment, Roma va fer importants aportacions, però no en aquest terreny del pensament filosòfic, sinó més aviat en el camp de la legislació, en el camp de l'arquitectura, en el camp de la enginyeria, i, per tant, es parla des del punt de vista filosòfic d'època grecoromana. Des del punt de vista històric, doncs ja sabeu que aquesta és l'època de l'imperi romà. Al final d'aquesta època grecoromana, al final de l'imperi, és l'any 476, moment en què la ciutat imperial de Roma va ser conquerida per les poblacions bàrbares i això va donar lloc a una nova època històrica que serà coneguda després com l'Edat Mitjana. Durant tot aquest període primer hel·lenístic i després grecoromà, el fet cultural més destacat és la internacionalització de la cultura grega. Roma va assumir els plantejaments de la cultura grega i els va difondre a través de totes les poblacions que va anar dominant. La cultura grega es converteix en el referent compartit per totes les poblacions humanes
al voltant de la mar Mediterrània, tant de la Mediterrània oriental com de la Mediterrània occidental. La base compartida cultural, el referent cultural compartit és la cultura clàssica grega. I com estic dient, en aquest context cal destacar la ciutat d'Alexandria, la capital del regne d'Egipte, dominat per reis d'origen grec, del regne, per tant, greco-egipci. La ciutat d'Alexandria va ser fundada per Alexandre el Gran i va rebre un important impuls per part dels reis hel·lenístics, i aquest impuls va focalitzar-se amb la construcció d'unes importants institucions culturals que són, en primer lloc, la Biblioteca d'Alexandria, que és el que intenta reflectir el dibuix que tenim en aquesta diapositiva. La Biblioteca d'Alexandria va ser una institució l'objectiu de la qual era recollir i conservar els documents de l'època clàssica del món grec. Els esforços de la Biblioteca d'Alexandria, malauradament, no van tenir èxit perquè tardíament la Biblioteca d'Alexandria es va cremar, va patir successius incendis i la major part de la documentació que s'havia reunit a la Biblioteca d'Alexandria es va destruir i, per tant, es va perdre. Però la Biblioteca d'Alexandria no només. La Biblioteca d'Alexandria és mostra d'aquest esforç cultural del regne d'Egipte, sinó que també es van desenvolupar altres institucions, com el museu, que tenien exactament el mateix objectiu. Aquest objectiu de preservar, de conservar els coneixements de l'època clàssica. I Alexandria va ser una capital cultural importantíssima. No capital política, perquè després, amb la dominació romana, evidentment, la capital de l'imperi va ser Roma, però culturalment Alexandria va tenir un paper molt destacat. Anem ara a centrar-nos en allò que ens interessa, que és l'evolució del pensament filosòfic, i veurem com el més característic d'aquesta època és la nova pregunta que es fa la filosofia. Fins ara hem vist que la filosofia va començar com una reflexió sobre la realitat. La pregunta dels primers pensadors, dels presocràtics, és de què està feta la realitat. Després hem vist com al llarg del segle V, en el moment del pensament clàssic, la pregunta és una pregunta de caràcter polític. La pregunta és sobre com hem d'organitzar la vida social de la manera més justa. Aquest és el gran tema de Plató i també dels sofistes. Després hem parlat de la sistematització del coneixement en mans d'Aristòtil i ara ens trobem en una nova època, amb una nova sensibilitat, amb una nova mentalitat, i aquesta nova època està centrada en aquesta pregunta per la felicitat. Tenim, per tant, un nou enfocament, i això és el que he intentat reflectir amb aquesta imatge, que és un fresc romà trobat a Pompeia, que mostra la importància de la persona individual, de l'individu particular. Aquest nou enfocament és el que dona lloc a les diverses escoles morals. El tema de les escoles morals és el tema ètic. I el tema ètic, com a tema filosòfic, vol dir que la pregunta central de la filosofia ara és com haig de viure individualment, quina és la vida millor, quina és la vida bona, o dit d'una altra manera, què haig de fer si vull viure d'una manera feliç? Quina és la manera d'aconseguir la felicitat? I aquesta pregunta per la felicitat és una pregunta que s'espera que tingui una resposta en termes individuals. La vida social, la vida política d'aquestes grans estructures, primer dels regnes alexandrins
i després de l'imperi, la vida social queda massa lluny. L'individu particular té la impressió de que la realitat social el desborda i que la realitat social és violenta, arbitrària, moltes vegades plagada de corrupció i que l'única forma de trobar una resposta a la pregunta de la felicitat és buscar-la en un mateix i amb la manera en què cada persona entén les relacions privades amb les altres persones. Aquest és el nou enfocament de la filosofia amb l'època hel·lenística i serà també la manera en què els romans entendran l'activitat filosòfica. De les escoles morals, la primera que hem d'esmentar és l'epicureisme. Epicureisme és una paraula, la paraula epicureisme és una paraula que deriva del fundador d'aquesta escola, que és Epicur de Samos, que com veiem per les dates és un autor que va néixer al segle IV abans de Crist i va morir al segle III abans de Crist. Les obres que s'han conservat d'Epicur, que tenen el format de cartes adreçades a amics, ens mostren que la principal preocupació d'Epicur, el principal objectiu d'Epicur era alliberar a l'ésser humà de les seves pors. I per Epicur, les pors que ens bloquejaven el camí de la felicitat van ser primer la por a la mort i després la por a la vida, que són dos aspectes de la mateixa cosa. Aquestes pors ens impedeixen viure amb llibertat la nostra vida i la primera cosa que hem de fer és anul·lar-les i després cercar la felicitat en el camp individual i el característic de l'epicureisme és identificar la felicitat amb el plaer. L'epicureisme se'ns presenta com una proposta filosòfica global i el punt de partida de l'epicureisme és la recuperació de l'atomisme d'aquella filosofia presocràtica iniciada per Demòcrit. Recordeu que des del punt de vista de l'atomisme tota la realitat és material. L'única cosa que existeix és matèria. I la matèria està dividida en partícules bàsiques, indivisibles, que són els àtoms. Els àtoms es mouen en l'espai buit, entrexoquen entre ells i per atzar es crea la realitat tal com la coneixem. L'ésser humà és només un agregat d'àtoms. No hi ha, llavors, des del punt de vista epicuri, no hi ha una dualitat en la nostra naturalesa. El punt de vista de l'epicureisme és un punt de vista materialista, per tant, molt diferent al punt de vista dualista que hem vist a Plató i també, de manera diferent, a Aristòtil. Això vol dir que l'ésser humà és una realitat corporal, una realitat de matèria. És un agregat d'àtoms i la nostra vida acaba completament quan es dissol aquesta agregació material. I no hi ha una realitat immaterial atrapada dintre del nostre cos que després tindrà una existència en un altre àmbit de realitat. Aquest punt de vista materialista és el que Epicur concreta amb aquest rebuig de la mort, amb aquesta afirmació de que la mort no existeix. La mort no existeix, diu Epicur, perquè quan nosaltres estem vius, quan aquests àtoms que són la nostra realitat mantenen la seva unitat, la mort no és res, i quan aquesta estructura d'àtoms es dissol, nosaltres deixem de ser, això és el que anomenem mort, però llavors nosaltres ja no som res i, per tant, la mort per nosaltres ja no és res. Això vol dir que tota aquella narrativa sobre els suplicis, les tortures, els càstigs
que tindria la nostra ànima una vegada separada del cos, totes aquelles explicacions que van aleshores tenir una difusió molt gran a través de les diferents religions de salvació i que ja hem vist amb la versió platònica, totes aquestes històries, considera Epicur, no tenen cap sentit, no valen per res, són simplement una manera de cultivar la por i de frenar la possibilitat de viure d'una manera satisfactòria. La mort no existeix i una cosa semblant podem dir de les divinitats. Epicur no podem afirmar que fos un pensament ateu el que va proposar, no diu que les divinitats no existeixen, però no està molt lluny d'aquest punt de vista de l'ateisme. El que va dir Epicur és les divinitats és com si no existissin. Si n'hi ha de divinitats, tenen una existència immortal, perfecta, molt diferent de la nostra, i per tant, l'última cosa que els preocuparia als déus és l'existència dels humans. Així que hem de pensar que les divinitats, en cas d'existir, estan absolutament deslligades de la vida humana. I això porta a Epicur a la seva proposta ètica, a la seva proposta de com buscar la felicitat. La seva proposta l'he volgut resumir amb aquesta imatge d'aquest fresc romà trobat a Pompeia, el fresc de Flora, que crec que capta aquesta actitud epicúria davant de la vida. El que ens diu Epicur és que hem de viure aquesta vida, perquè és l'única que tenim, hem de gaudir d'aquesta vida, perquè és l'única que tenim, no hi ha res més, i hem de buscar la felicitat en el camp individual, hem de buscar la millor manera de viure en aquesta realitat material, que és l'única realitat que existeix. I això el porta a identificar la felicitat i el plaer. Aquí una altra mostra dels anomenats frescos eròtics de Pompeia. Epicur considera que la felicitat no ens arribarà demà de l'estructura política, de l'estructura social. Ens hem de mantenir tant com sigui possible al marge de l'esfera pública. Hem de buscar la felicitat en el terreny privat, amb la vida amb els amics, creant petites comunitats on compartim ideals i compartim plaers. El mateix Epicur va crear una escola filosòfica que més aviat era una comunitat d'amics a Atenes, i es va anomenar El Jardí, i la idea és buscar els plaers materials i buscar-los amb moderació, no amb una cerca desenfrenada del plaer, que serà com es ridiculitza a l'època antiga a l'epicureisme. Es tracta de buscar el plaer sempre amb moderació, perquè dependre absolutament del plaer acaba convertint la vida en una vida dolorosa. Es tracta de gaudir dels plaers materials, però amb moderació. I sempre amb la idea de que no hi ha cap activitat, si no és perjudicial per terceres persones, que sigui una activitat que es pugui considerar prohibida per alguna raó, per alguna divinitat, per alguna conseqüència a l'ànima i després a la vida posterior, perquè tot això ja hem vist que no té sentit des del punt de vista d'Epicur. L'obra d'Epicur, i amb això acabarem, l'obra d'Epicur va tenir una enorme difusió, no tant a partir dels escrits d'Epicur, sinó a partir d'aquesta obra del Rerum Natura, que és un treball d'un poeta llatí, d'un poeta romà, que es diu Lucreci. L'obra traduïda seria Sobre la naturalesa de les coses. És una obra del segle I abans de Crist i és la versió latina en forma de poema filosòfic
que donaria difusió a les idees de l'epicureisme. Aquesta és una obra que va ser coneguda pels pensadors posteriors i també pels pensadors de l'edat mitjana, de manera que a l'edat mitjana, perquè veiem de quina manera es va entendre i valorar l'epicureisme, els pensadors de l'edat mitjana, els pensadors de l'Església de l'edat mitjana van veure l'epicureisme, el van veure com un gran perill. El materialisme, la negació de l'existència de l'ànima, la negació de la vida després de la mort, eren diametralment oposats a les doctrines de l'Església. I, per tant, Epicur va ser considerat com la representació de l'anticrist. I les seves obres, i l'obra sobretot de Lucreci, van ser condemnades reiteradament per l'Església al llarg de l'edat mitjana. De tota manera, l'epicureisme va ressorgir a partir del Renaixement, primer amb un moviment típic del Renaixement, que és l'humanisme, i després, per raons que en el seu moment, quan parlem d'aquest tema, ja us explicaré, l'epicureisme va tenir una enorme influència sobre els científics que van protagonitzar el gran canvi en el camp de la recerca científica, que van protagonitzar el que s'anomena la revolució científica. Científics, el primer dels quals seria Copèrnic, que van canviar el panorama de la ciència al llarg del segle XVI i sobretot del segle XVII. I d'aquesta manera, parlant de l'epicureisme, de Lucreci, del plaer, doncs hem acabat aquesta primera sessió dedicada a les escoles morals i ja sabeu com acaba això. Això és tot per avui, amics. Ens veiem aviat. A reveure. And that's all, folks.